La nova plaça Mercat està activa des de ja fa unes setmanes. Es tracta d'una infraestructura molt rellevant en el comerç olotí i les botigues de l'interior estan satisfetes de tenir un nou emplaçament ampli, vistós i ergonòmic per poder rebre la seva clientela. Són molts els tipus de comerços i botigues que hi ha a l'edifici, però gairebé en totes les parades s'hi poden trobar productes alimentaris produïts aquí, a la Garrotxa, i amb especialitzacions tan diferents com originals. Cada tipus d'aliment té el seu petit espai a la plaça Mercat, que compta amb tota l'oferta de producte fresc, carnisseries, establiments de fruites i verdures, xarcuteries, pulleries, peixateries, establiments dedicats a la pesca salada, cafès, llaminadures, dietètiques, forns de pa... Però hi ha un petit espai a la plaça Mercat que està dedicat exclusivament a la pasta. En Josep Maria Vilarrasa, dissenyador d'interiors que es va quedar sense feina a causa de la crisi, va decidir emprendre una aventura dedicada a quelcom que no havia fet mai, l'elaboració de la pasta i les seves variants. Tot això neix a partir de l'any 2009. Jo sóc dissenyador d'interiors, estava treballant en aquest món, va haver-hi la crisi que tots coneixem, i a partir d'aquí es va plantejar el quedar sense feina, de veure en què fèiem. Parlant amb els meus pares, que sempre m'han apoyat en projectes així, doncs vam dir, home, per què no muntem algun tipus de negoci basat en l'alimentació, que nosaltres més o menys sempre teníem l'idea. En el cas meu vaig dir, home, ja que a mi m'agrada molt la pasta, n'he fet a casa i tot plegat, jo crec que podríem muntar un negoci d'aquest tipus. Llavors, arrel d'aquesta idea, és com va sorgir el racó de la pasta i a partir d'aquí fins avui. Un món que l'apassionava i que li ha permès començar una nova aventura que, sens dubte, tenia el seu lloc en una infraestructura comercial com la plaça Mercat. Què millor lloc que una plaça Mercat d'una població, que és un cercle, un punt, on a partir d'aquest gira tota la part més important de l'alimentació d'un poble. Vam parlar amb el president, en aquest cas era en Jordi Vilarrasa, i va haver-hi la possibilitat d'agafar un local i a partir d'aquí vam començar. Tot principi té les seves dificultats, sobretot en l'àmbit econòmic. Trobo que en el tema econòmic, tot i que he tingut l'apoi dels meus pares que sempre han estat allà, és un tema sempre complicat. Vos anar a buscar amb una entitat una ajuda econòmica i t'hi fiquen, doncs bé, has de presentar o has de donar a canvi moltes coses, cosa que quan ets jove no tens gaires coses per donar a canvi. A tema burocràcia, bé, sé que és farragós, però jo no em puc arribar a queixar molt, tot i que sí que són lents, això sí, l'entitud en aquest cas és lent, però jo he tingut la sort que he trobat gent bastant apta i m'ha estat bastant fàcil. Però amb la passió per la seva feina i amb l'ajuda dels seus familiars, en Josep Maria s'ha anat donant a conèixer i ha aconseguit tenir una clientela fixa. Al principi sempre és el més complicadet, donar-te a conèixer, portar una idea de pasta fresca, que al principi no la teníem, sinó vam començar amb pasta seca, amb arrossos d'aquí de la zona i això, i bueno, la gent ja s'hi va abocar, el que passa que no amb la força que nosaltres volíem. Llavors parlant-te'n, doncs, a través dels meus pares, amb la dinamització que sempre hem tingut també de la idea d'en Pep Noguer i tot plegat de fer-nos a nosaltres mateixos la pasta, a partir d'aquí va sorgir i vam agafar la idea d'elaborar-nos a nosaltres la pasta. Primer va ser molt manual, molt rudimentari, fèiem una producció molt curta, però a poc vam intentar d'agafar doncs, maquinària per poder fer una producció més gran i sempre amb l'apoi del client. El client, si no t'apoia, en projectes així ets mort. El producte potser estrella del racó de la pasta és la pasta fresca, en tots els formats, en curt, en macarró, en fusilli, en tallarina, en pappardelle, en ample, i a poc la gent s'ha anat acostumant al ravioli també. Llavors, aquest ravioli ha vingut secundari i també s'ha demanat a partir de que la gent l'ha provat. No? Ostres, és difícil al principi de cocció perquè la gent està acostumada a ficar l'olla i ficar la pasta i bueno, allà li pots deixar molt de rato, en canvi aquesta la pasta fresca té un temps determinat que si el compleixes et surt un producte de gran qualitat. Tot i no conèixer el món de l'alimentació amb anterioritat, el fundador del racó de la pasta tenia molt clar quin era el producte que ell volia oferir. La idea del racó de la pasta ara mateix és vendre pasta fresca. És un producte que ja ho sabem que aquí al lot no hi havia precedents, però hem volgut portar un producte de qualitat i a partir d'aquí
vam començar amb la pasta petita, com tallarina, espagueti, macarró, tot això, i a poc a poc vam evolucionar cap al ravioli. El ravioli ja farcit, amb diversos gustos, amb productes d'aquí de la zona, i a partir d'aquí, doncs, canelons, salses... Més o menys hem anat seguint el que el client també ens anava reclamant a partir de la pasta, no? La pasta ens deia, ostres, si ens poguéssiu portar doncs, la salsa feta, jo a casa no tindria feina. Doncs va, doncs intentem d'elaborar pastes amb la salsa que vagi lligada i tot això. I a partir d'aquí ha estat la idea aquesta. Paral·lelament i amb un tant % més petit, però també durant la setmana doncs, fem croquetes, fem bases de pizza, fem diversos productes, però sempre relacionat amb aquest món d'aquí. La gastronomia de la Garrotxa és de les millors de Catalunya. Hi ha molts aliments que són sobradament coneguts i explotats, però quan hi pensem, a vegades ens oblidem d'un producte que mengem molt sovint i que es pot consumir d'infinites maneres. Quan vam muntar el negoci, vam partir de la base d'aquesta, no? Vam mirar primer de tot el que hi havia en el mercat, vam veure que hi havia tot un assortit de carns, peixos, bacallà, tot, etc. Però vam veure que de pasta i arrossos, que és un element que està dintre la piràmide de la bona alimentació d'una persona, i feia falta. Llavors va ser arran d'aquesta mancança que hi havia que va ser l'inici de tot això. Això sí, la pasta fresca no té res a veure amb la seca. Primer de tot, la matèria prima. La matèria prima que faig servir sempre és de primera qualitat. És una farina que em ve d'aquí de la comarca de veïna, d'Osona. És una farina de gran qualitat per fer una bona pasta. I l'ou també, doncs, l'ou també és d'una comarca d'aquí del Pla de l'Estany. I partint d'una base, que és el que t'he dit abans, d'una bona primera matèria prima, s'arriba a aconseguir un bon producte, no? I és el que jo crec que un cop la gent ha provat aquesta pasta, li costa molt de tornar a l'anterior, com si diguéssim. La rutina dels comerciants és especialment dura i requereix de molt d'esforç. En el cas del Racó de la Pasta, on és en Josep Maria qui elabora el producte artesanalment i de manera diària, la dedicació és absoluta. El meu horari és aixecar-me molt aviat al matí, depèn del dia a les 4, depèn de quin dia a les 5, venir cap aquí. El primer de tot el que faig és l'elaboració de la pasta amb farina, amb ou, que amb bones farines, primer de tot, amb ous també pasteuritzats perquè surti la pasta ben bona, i a partir d'aquí començar amb pasta, llavors elaborar raviolis, i un cop ja tinc la base feta és quan ja començo a elaborar salses. La plaça Mercat està farcida de botigues i comerços variats, però cadascuna parteix de la base de l'originalitat, l'especialització i la perseverança en el treball. És per això que cada racó té el seu lloc en aquest emplaçament, i en Josep Maria espera que la pasta segueixi tenint el seu petit racó reservat.